deixem la música perquè la carxofa és un dels aliments que es pot menjar de moltes maneres i la de Benicarló es presenta estos dies en les jornades del Pinxo d'esta ciutat del Baix Maestrat amb plats originals. Vale, cuina, vull 5 pinxos de carxofa farcida i 3 de brocheta. És la comanda més cantada estos dies. Oído? En 32 bars on la carxofa amb denominació d'origen ha pres les cuines perquè es puga tastar així. És algo diferent a lo que estem acostumats. Oh, buenísimo. Al gener està en el seu millor moment i casa amb qualsevol cosa. Se pot cuinar tant en dolç com en salat. Tens un marge molt ampli de varietat a l'hora de poder triar ingredients. Per això les seues bondats estan en boca de tots. Tots molt bons. I això és el problema. I com més fred fa, millor, més bona està. La carxofa en si mateixa ja té un sabor espectacular. Més de 60.000 pinxos es serviran estos dies a Benicarló. Hi ha centenars de varietats, clàssics com el de truita de carxofa, però també autèntiques virgueries culinàries. Una parmentier de patata i bròcol romanesco, en el qual fiquem una carxofa farcida, en una tempura de carbono actiu. El pinxo es diu Venus, en una reivindicació en tota regla i un homenatge a la dona. Feta com siga, a Benicarló la carxofa mana des de fa segles, però reinventa cada dia.